una altra conseqüència de la falta de pluges. Estan en risc de desaparèixer moltes fonts, dolls d'aigua i també els seus ecosistemes. Cada cop costa més de veure una zona humida com aquesta, on l'aigua encara corri. És on està situada una dels centenars de fonts que estudia aquest equip d'investigadors. Malgrat aquest entorn tan humit, la font està seca. Per desgràcia, no els sorprèn, significa que l'aqüífer està sota mínims. En els 10 anys d'estudi han trobat seques gairebé la meitat de fonts analitzades i només, en el darrer any, més dels 60. Durant aquest any s'han assecat fonts que no pensàvem que s'assecarien mai, perquè no les hem vist seques durant dècades. De manera que la situació és realment dramàtica, perquè aquest tipus d'ecosistemes, que a més són molt fràgils, perquè depenen d'un rajolí d'aigua, a més ningú els té en compte, tothom veu boscos, tothom veu prats o coses així més grans, però en canvi una font no la veu mai. Hi ha també el problema associat de la qualitat, perquè tenim menys aigua per diluir els possibles contaminants. Gràcies a que l'aigua continua filtrant per la paret, encara estan vives la multitud d'espècies que acull. I és que és un oasi, tot un ecosistema per a plantes molt escasses, i també per a amfibis, crustacis únics i tota mena d'animals. Si es perden les fonts, poden desaparèixer fins i tot espècies que ni tan sols s'han arribat a estudiar. Parlem molt de que no coneixem les espècies que viuen a la selva tropical, però és que tampoc no coneixem les espècies que viuen dintre de les molses de les fonts i les tenim al costat de casa. La crisi climàtica fa que les fonts siguin una joia cada cop més preuada, però la sequera i l'augment de temperatura no són les úniques amenaces. També la falta de manteniment i fins i tot les neteges que sovint treuen molses i plantes. Si netegem les fonts per treure tota aquesta aparentment brutícia, el que fem és eliminar una biodiversitat molt important. Les fonts són també refugis climàtics per la biodiversitat i per això aquests investigadors recorden que en aquest context d'escalfament global és cada cop més important mantenir les que encara ragen i també restaurar-ne. Això sí, conservant sempre la biodiversitat que hi viu. Cori Calero López, TV3, Dosrius.